L'arxiu municipal ens explica. L'arxiu municipal són documents d'abans, sí, però també documents del present, de la vida quotidiana, del que hem estat i del que som. A mesura que passegem per la ciutat, generem documents, i aquests documents, tard o d'hora, venen cap a l'arxiu. Per tant, l'arxiu genera identitat, genera transparència i genera també testimoni del nostre dia a dia. En el marc del Dia Internacional dels Arxius, presentem una exposició que mostra la vida dels 100 anys del nostre barri de Sales, el barri que hem viscut, el barri on ens hem desenvolupat, documents que ha generat l'Ajuntament de Viladecans al llarg del temps, però també documents de famílies, de ciutadans, ciutadanes. La carretera de Barcelona i la Riera de Viladecans encaixonaven el barri de Sales durant molt temps. Difícil tenia la connexió amb el centre de la vila, amb el centre del poble antic, la gent que vivia al barri, un barri perifèric que va néixer a partir del treball de gent vinguda de fora, gent del Llevant, gent de l'Aragó, gent d'Andalusia i gent del Magrib. Tots ells, amb gent d'aquí, han conformat aquest barri, finalment cosit a la ciutat a partir de la construcció i el soterrament de la Riera i la construcció del Passeig de la Marina, un urbanisme més amable que ha fet canviar la fesomia d'aquesta zona al llarg del temps. El barri de Sales es crea a partir de la seva gent, a partir de la lluita veïnal i de la transformació que ha volgut els veïns i veïnes d'aquesta zona de Viladecans. A partir de la transició democràtica, els veïns van voler humanitzar un barri molt àrid, amb construccions encara per fer, amb pavimentació encara pendent, amb sanejament i amb plaça pública. El 1979 la gent va llançar els murs per convertir el barri en un barri per viure i, per tant, convertir, per exemple, aquesta zona en la plaça actual de la diversitat. Els testimonis documentals de la vida d'aquest barri encara estan a les vostres cases, a les nostres cases. Per tant, nosaltres, des de l'Arxiu Municipal, fem una feina de captació d'aquesta documentació que encara està en àlbums familiars, per exemple, i que podrien venir cap a l'arxiu. Us convidem a portar-los, a compartir-los i a formar part tant del passat del nostre barri com també del present, perquè sigui consultable també aquests documents per generacions futures.